aquí. La filla, la Margarita, sí que ha vingut a Barcelona a veure. Clar, jo també tenia una mica de por, no només pel que jo feia, sinó pel que diem. De totes maneres, pensa que això surt d'un llibre, El cel de plom, tant la Neus com la filla i el fill, i van donar el vistiplau, el vistiplau. Vull dir que tot el que es diuen allà està acceptat per la família. Clar, jo no dic tot el que posa el llibre, perquè el llibre té moltes pàgines. Nosaltres hem fet un resum. Doncs, quan va venir, jo vaig dir, mira, si es queda, saludar, molt bé, em farà molta il·lusió, i si no es queda, els hi vaig dir als del teatre, perquè o està emocionada, o perquè no està d'acord, o perquè també ho entendré les dues coses, perquè sé que per la filla deu ser bastant bèstia. I sí, es va esperar, i em va dir que havia plorat. I espero que vingueu tots, que vingueu tots a veure-la.